De Joaquim Sant Pere em puc dir moltes coses des de la infància, que ens coneixem. Joaquim Sant Pere és doctorat en filosofia per la Universitat de Barcelona, té una maîtrise en sociologia per la Universitat de París 10, va ser un autor important en aquell moment, el moment mateix dels fets, per entendre el maig del 68, jo recordo les seves reflexions, i després ha anat treballant sobre temes de la modernitat, de la situació actual. Això l'ha portat a treballs com el Mejor con menos, que és un llibre que va publicar fa 8 anys, no? Fa 8 anys, que desenvolupa allí coses que havia treballat anteriorment, on hi podrem trobar ressons de les posicions de l'Enric Berlinguer sobre l'austeritat, no l'austeritat actual, sinó l'austeritat que preconitzava Berlinguer, i que suposo que ens pot ser també molt útil per les reflexions que després farà sobre el futur immediat nostre. Ha pensat sobre el treball amb la línia de Braverman, ha treballat amb Ernest García, ha confluït amb coses que aquí en aquesta societat hem fet, per exemple, la sessió que vam tenir amb el Giorgos Kallis sobre degrowth, la teoria del decreixement, des del punt de vista no econòmic, sinó ecològic. Des del punt de vista econòmic hem tingut les ponències del Joaquim Silvestre, Humberto Llevadó i John Remer, a partir del llibre que van fer sobre com enfocar el futur. I bé, jo crec que la seva visió es completa amb moltes més aportacions. Jo aquí citaria les aportacions de l'Antonio Turiel sobre el tema de la crisi energètica, que jo crec que tothom considerava que era un exagerat quan va començar a escriure. Estàvem comentant que finalment s'ha reconegut que el peak oil va ser el 2006. És a dir, que bé, que estava una mica previst amb tots els treballs de l'Antonio Turiel. Gordillo volia que ens parlés avui del concepte de col·lapse econòmic. No m'hi posaré en detall. Gordillo va presentar al Congrés de Madrid del Bicentenari una comunicació sobre col·lapse econòmic que penjarem a la web de la societat i del seminari, i per tant allà la podreu seguir. Jo crec que està bastant documentada, centrada exclusivament en aquest tema. Jo crec que estem amb una línia del manifest aquest que van signar el Turiel, el Sant Pere i molta altra gent, el manifest Última Llamada. Jo crec que si el veieu, aquest manifest, veureu que el tema de la preocupació s'ha de saber traslladar a la societat, que és el problema que tenim, i aleshores hem de veure que en aquest moment podem agafar des d'una frase del manifest, quan diu la història de la lluita, el nostre estat fins ara, la història de la lluita de classes i tal, i al final diu, amb la victòria d'una classe sobre l'altra o sobre el desastre, una frase d'aquest ordre. Per tant, aquesta idea estava allà. Aquesta idea després la recull Engels i en diu socialisme en barbari, que és l'eslògan que després va agafar Rosa Luxemburg, de la qual celebrem, no celebrem, commemorem el centenari de l'assassinat enguany, i que també segurament que ens aportaria les reflexions de la Rosa Luxemburg, que ens aportarien coses sobre la situació actual, sobre el caràcter depredador del capitalisme actual, etc, etc, amb la línia del David Harvey. Per part meva, simplement agrair-li a Joaquim Sant Pere que hagi volgut presentar aquí. No ho ha dit ell, però us ho dic, si voleu comprar el llibre, val 20 euros,
i resum bastant el seu pensament actual. Té un llibre recent que és una antologia de Marx, que també és aconsellable, que va sortir fa 5 anys, 4 o 5 anys, i que també és un document que és d'interès pel lector i en concret pels diguem-ne, membres d'aquest seminari. Si algú que està avui a la sala que no és soci de la societat i que no rep habitualment les convocatòries, per favor, després amb un paperet em doni les seves adreces perquè ja per la sessió del pròxim 12 de març el puguem convocar sense problemes. Per part meva, res més i moltes gràcies per l'assistència a tots vostès. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Gràcies, Toni, per la presentació. Ja que has parlat abans de marxisme analític, vull recordar que fa poques setmanes ha mort Eric Olin-Wright, un sociòleg i economista, no sé, sobretot sociòleg, que pertanyia a la branca del marxisme analític i que té aportacions molt interessants sobre la teoria de les classes amb Marx i Weber i... Bé, doncs, avui en aquest mateix edifici s'està celebrant encara el Congrés Català de l'Energia i un dels intervinents al matí ha dit una cosa que vull agafar com a motiu de començament, i és que ell deia potser ja no podem parlar de transició energètica, sinó que hauríem de parlar de disrupció energètica. La transició té una connotació evolutiva, gradual, etc. Diu, a mesura que passa el temps i no es prenen mesures per canviar el model energètic, la situació es fa més difícil i més aviat tendirem a anar a una ruptura, a una disrupció, que no pas a una transició. En fi, tornaré sobre aquest tema més al final, però volia començar amb aquesta nota d'un cert dramatisme, perquè crec que efectivament aquest dramatisme és real i que d'alguna manera ha estat present en la meva elaboració d'aquest llibre. En aquest llibre començo fent una repassada de la història d'aquests últims dos segles, en què introdueixo, a part de l'evolució de les forces productives i de les relacions socials de producció, és a dir, de l'evolució de les classes i de més, un element que no acostuma a estar present en els esquemes marxistes de l'evolució social, que és l'element metabòlic. És a dir, el fet de que el capitalisme comença a finals del segle XVIII, a Europa Occidental, amb una acumulació inicial de capital, etc. Tot això ja ho tenim molt present, els que coneixem una mica la narració, com es diu, el relat, com se sol dir ara, marxista de la història moderna, però que, en canvi, deixa de banda la qüestió metabòlica. En particular, doncs, la gran eclosió capitalista comença amb la indústria que descobreix que hi ha unes reserves de carbó a flor de terra i que comencen a ser explotades. Aquesta és una primera ruptura metabòlica. L'Homo sapiens havia viscut durant mil·lennis com una espècie més del planeta, amb un metabolisme simple amb la resta de la natura i vivint d'una economia circular en què la fotosíntesi produïa una circularitat dels nutrients que alimentaven a les plantes a partir dels elements químics del sol. Aquests alimentaven els animals, després les deixalles tornaven a la terra, es reciclaven i recirculaven, i tot això mogut per l'energia solar. Era una economia circular en què els recursos esdevenien, els residus esdevenien recursos i anaven
component tota la història de les espècies animals i vegetals. Quan, degut a la desforestació de les illes britàniques, comencen a explotar el carbó mineral, entrem en una fase que anirà creixent, després s'incorporaran el petroli, el gas i l'urani, que vol dir que la matriu energètica que fins aleshores era estrictament solar i renovable passa a ser una matriu en què el 80%, que és més o menys el que tenim ara, o una mica més, entre 80 i 85%, són materials que obtenim de l'escorça de la Terra. Per tant, són materials que estan en quantitat finita. Els fòssils, que són la immensa majoria, perquè l'urani és residual, els fòssils són resultat de la fotosíntesi de fa milions d'anys i, per tant, quan els cremem, augmentem la presència del CO2 en l'atmosfera i això fa augmentar l'efecte hivernacle i porta al canvi climàtic. Aquesta és la primera ruptura metabòlica que ja ens pot permetre una primera conclusió. És a dir, passem d'una economia circular estable i indefinidament renovable, en principi, a una economia humana que depèn de l'explotació de l'escorça terrestre. Però la cosa no s'acaba aquí, perquè diguem, des del neolític, des de la revolució neolítica, la humanitat vivia de l'agricultura i havia après que la terra, els cultius agoten els nutrients de la terra i que cal reposar-los, que cal treballar la terra de tal manera que aquesta mantingui la seva fertilitat de manera indefinida. Per això, d'alguna manera, l'agricultor humà s'havia convertit al mateix temps en un jardiner, és a dir, que sabia que estava obligat a respectar els ritmes i els processos de la terra per poder mantenir indefinidament la capacitat d'aquesta terra per alimentar-nos. Això també es trenca perquè hi ha una explosió demogràfica al segle XVIII a Europa Occidental, és quan Malthus fa la seva famosa teoria alarmat davant de la possibilitat de que l'agricultura no pugui alimentar a una població en creixement geomètric i es crea una situació, podríem dir-ne, de pànic durant uns decennis que ve resolt perquè la química agrícola introduïda a la segona meitat del segle XIX per Justus von Liebig descobreix que els ions que alimenten, els ions que constitueixen els nutrients presents en el sòl cultivable poden tenir un origen inorgànic. No cal que siguin excrements animals o vegetals, o restes vegetals, sinó que poden ser orgànics. I aleshores la situació dramàtica de crisi alimentària que es preveia com un problema es resol bàsicament després d'un episodi momentani d'explotació del guano que va durar uns quants decennis, es resol amb l'explotació dels minerals de fosfats, nitrats, potassi i altres minerals que constitueixen la base dels nutrients per l'agricultura. I aleshores fixeu-vos que entrem en una segona fractura metabòlica. Passem d'una agricultura, diguem, sostenible, basada en la sostenibilitat i en la circularitat, a una agricultura que també, com en el cas de l'energia, es basa en l'explotació de l'escorça de la terra. Però això no acaba aquí, perquè la indústria que havia utilitzat minerals escassos i de proximitat, fixeu-vos que, per exemple, l'ús dels metalls era molt reduït a l'època preindustrial, no? Per algunes eines, per alguns instruments de cuina,
per alguns instruments de transport i sobretot per les armes. Els minerals utilitzats a l'era preindustrial eren bàsicament per a la construcció, la pedra i el fang. El fang que permetia fabricar maons i que permetia la ceràmica, després venia també el vidre, etc. És a dir, que eren uns minerals escassos que no requerien una mineria, excepte els escassos metalls. D'això passem a un moment en què comencen a descobrir-se les utilitats de molts metalls i la gran explosió d'innovació tecnocientífica fa que es vagin explorant, coneixent les propietats de tots els metalls i que al final aquests es vagin incorporant a la producció industrial, fins al punt que, com s'ha dit últimament, doncs avui dia utilitzem pràcticament tots els elements de la taula periòdica de Mendeléiev. No? I, esclar, això vol dir, a més, una explosió minera, no? Una explotació de la mineria que amb unes proporcions que mai s'havien assolit. I això, fixeu-vos, que és el tercer capítol de les dependències generades per l'economia moderna respecte a l'escorça de la Terra. Naturalment, això, d'altra banda, té una dependència energètica molt gran, perquè la indústria basada en tots els metalls coneguts requereix uns inputs energètics importants per la mineria i després per la metal·lúrgia. Però també l'agricultura, en la mesura en què també depèn de la mineria i de la transformació industrial dels fertilitzants, però també depèn del transport, és a dir, dels tractors i de la maquinària, fa que es produeixi un complex agroindustrial amb una fortíssima dependència energètica, la qual cosa fa que tots els fenòmens de previsible esgotament d'aquests materials que obtenim de l'escorça entrin en una dinàmica conjunta i recíprocament reforçant, en què els esgotaments s'encadenen per generar unes perspectives d'enorme vulnerabilitat de tot el muntatge agroindustrial en el qual vivim i del qual vivim. No? I aquesta és la gran crisi que estem afrontant de cara al futur immediat. No? En aquests moments ja hi ha estudis, ja des de mitjans del segle XX, ja hi ha estudis respecte a la disponibilitat de l'escorça terrestre per proporcionar-nos tots els materials que, d'altra banda, hem convertit en eines extremadament necessàries pel tipus de vida que ens hem construït. És a dir, pensem que amb un automòbil, que és el fetitxe, l'objecte fetitxe de la nostra civilització, hi ha 40 metalls diferents. És a dir, pràcticament, si excluïm els més escassos, com les terres rares i etcètera, algunes altres, són quasi tots els metalls més usuals. No? Aleshores, i si anem més enllà i agafem una tecnologia que pressuposem que és una tecnologia de futur i una tecnologia desitjable, com un aerogenerador eòlic, resulta que l'aerogenerador eòlic també conté una sèrie de metalls rars que fins i tot plantegen, i això és en Turiel ho havia denunciat, ho ve denunciant amb el seu equip des de fa almenys 10 anys, això planteja fins i tot el problema de
si serem capaços de fer una transició energètica a les energies renovables amb condicions, o si no podrem fer-la. És a dir, poder-la fer sí que la podrem fer. La prova és que la humanitat ha viscut durant mil·lennis de l'energia solar. És a dir, el model energètic humà fins al 1800 era renovable i solar. Per tant, que es pot viure del sol, és evident que sí. El que passa és que el problema no és si una població humana pot viure del sol, de l'energia solar, sinó que la població mundial s'ha multiplicat per 8 des del 1800, ja hem superat els 7.000 milions, quan el 1800 érem 900 milions. I a més, hem construït una tecnosfera tan complexa que diguem, és plausible pensar que no la podrem mantenir a fi de satisfer les necessitats d'aquests 7.000 milions i els que vindran al darrere. Es calcula que podem arribar fins als 9.000 milions fàcilment. I, per tant, es planteja el problema de si serem capaços de viure amb aquesta civilització material o si haurem de redimensionar totalment la tecnosfera i la nostra civilització material a la baixa. I aquí no he mencionat un aspecte, però l'afegeixo ara, que és l'aspecte de la divisió del treball, que és una divisió del treball que s'ha portat a l'extrem, fins al punt que és una divisió territorial del treball, que ha arribat a ser una divisió mundial del treball. Si agafem un objecte usual com és un ordinador, aquí trobaríem minerals explotats en mines africanes que s'han transportat al sud d'Àsia, on han estat elaborats per fer els components parcials, després s'han traslladat amb una maquila centroamericana i d'allà, després del muntatge final de l'aparell, encara s'han traslladat als Estats Units, a Espanya, a Alemanya, etc. Això vol dir que tenim un món solcat incessantment de vaixells, trens i camions i de vegades avions, fins i tot que ens porten, per exemple, doncs, fruites tropicals de l'altra punta del planeta. És a dir, tenim una economia basada en el transport a llarga distància. Penseu que el transport mundial consumeix la meitat de tot el petroli que es consumeix al món, no? De manera que no estem parlant d'un fenomen petit. Fixeu-vos que aquí la vulnerabilitat d'aquesta divisió mundial del treball o divisió territorial del treball és una vulnerabilitat que s'afegeix a la nostra dependència respecte a l'escorça terrestre. Tot això compon, per tant, un escenari que podríem dir figuradament apocalíptic. Bé, aleshores, jo m'he centrat en el meu llibre amb el tema energètic perquè penso que serà l'activitat estratègica, la que està a l'arrel de tot. Fixeu-vos que no repeteixo, ja hem vist que tant en l'agricultura com en el transport, com en la indústria, com a la mineria, etc., doncs darrere o per sota hi ha energia. I per tant, l'energia és el factor estratègic del qual depenen tots els altres, la dependència estratègica de la qual depenen totes les altres dependències i, per tant, i també, segurament, la que sentirem abans. I per això a mi és la que m'ha interessat més. La sentirem abans perquè si cap al 2060 s'estima que ja no hi haurà disponible ni urani ni energies fòssils, i qui diu el 2060? Diu el 2070, el 2080. Aquí 20 anys
com diu el tango, 20 anys no és nada en aquest entorn. És a dir, el panorama és el mateix. És a dir, que aquí podem introduir fins i tot un factor d'incertesa addicional que ens doni un cert respir optimista, però les coses en el fons no canvien. Doncs bé, si tenim la previsió de que hi ha aquest esgotament cap al 2060, 70, 80, també podem preveure que els problemes d'escassetat vindran abans, perquè a mesura que el petroli, una vegada superat el peak oil, el petroli va sent cada vegada més car, més difícil d'obtenir, més car, etc., això generarà unes pujades dels preus. De vegades no ens fem càrrec que a l'any 2000, o poc abans de l'any 2000, el petroli anava a 10 euros al barril i està a 60. Això en 20 anys. Si ens ho haguessin dit en aquells anys, ens haguessin posat les mans al cap. No? I ha pujat fins a 100 i 100 i pico, però especulativament, de moment s'està estabilitzant en 60 o 70 euros al barril. Això vol dir que ens podem trobar amb crisis inesperades. Ara imagineu, cosa no gens implausible, que hi ha un conflicte entre Israel i Iran. Comencen a intercanviar míssils. Immediatament es tanca l'estret d'Hormuz i pel Golf Pèrsic passa el 25% de tot el cru que viatja pel planeta. Si passés això, immediatament els mercats del petroli es col·lapsen. Comença a haver-hi especulació, acaparament, etc, etc. I podem imaginar qualsevol cosa, no? Que la gasolina es dispara, es multiplica per 5, per 10. Imaginem una gasolina a 5 euros al... Ja heu vist el que ha passat a França amb les armilles grogues només per una petita pujada del gasoil. Si la gasolina es duplica o es triplica de preu, cosa que no seria gens implausible en un escenari com el que he dit, els transportistes han de plegar. No els hi surt a compte el negoci, han de tancar. I amb els transportistes hi hauria un col·lapse en cadena de moltes activitats industrials. No? Segurament l'exèrcit hauria de treure els seus camions per començar a subministrar aliments a les ciutats, etc. És a dir, podem imaginar molts escenaris més o menys truculents, però en tot cas és evident que una crisi energètica sobtada generaria uns conflictes i unes interrupcions de l'activitat normal que farien trontollar segurament en molts casos l'ordre social a l'interior dels països i la pau mundial entre països. De manera que estem parlant de situacions greus. I això, diguem, hauria de fer pensar que la transició energètica a les renovables hauria de ser una prioritat urgentíssima, una emergència. I per això acabo el meu últim capítol, es titula justament cap a un pla d'emergència o un pla de xoc. Perquè si arribem als moments de l'escassetat d'energia sense tenir l'alternativa energètica a punt, les conseqüències socials poden ser molt greus. No? Jo havia vist, suposo que com molts de vosaltres, un vídeo, un reportatge sobre Cuba, el període especial, que es deia El poder de la comunitat, de traducció castellana, que explicava lo bé que els cubans se'n van sortir quan la URSS va trencar, la URSS es va enfonsar i Rússia va deixar d'enviar petroli barat a Cuba i es van trobar de la nit a l'endemà, en qüestió de dies, de setmanes, que no els hi arribava el petroli. I aleshores Cuba, una societat molt, diguem, ja molt dependent del petroli, es va trobar amb problemes que poden ser un antecedent
del que nosaltres podríem patir, nosaltres o els nostres fills i nets. I aleshores vaig descobrir una tesi doctoral feta per un jove madrileny on estudiava a fons les conseqüències d'aquesta situació, que per cert estan publicades en un llibre que us recomano, que es diu Opción Cero, publicada per La Catarata. El seu autor es diu Emilio Santiago. I bé, allà vaig poder il·lustrar i recollir en el meu llibre les conseqüències d'una ruptura, d'una escassetat brusca de la sang aquesta vital que mou les nostres societats, incloent-hi l'alimentació. I com, només donaré una pinzellada que és curiosa, que és que al faltar el petroli per fer moure els tractors i la maquinària agrícola i sobretot per tenir fertilitzants químico-minerals, això va provocar una explotació, un viratge radical i brusc cap a una agricultura ecològica. A Cuba hi havia la sort que hi havia uns grups d'estudis agroecològics que havien ja treballat el tema i van poder generalitzar algunes pràctiques. El govern va introduir, per substituir els tractors, la criança de bous. La població de bous va passar de 80.000 a 400.000 en qüestió de 3 o 4 anys. I per tant es va poder superar d'alguna manera el sotrac. I en aquests moments, a conseqüència d'això, avui Cuba és el país del món que té més percentatge de producció agroecològica. Per desgràcia, ja seguint amb el fil de Cuba, esclar, jo plantejo que les dificultats perquè la gent entengui que anem a una crisi ecològica greu i es posi les piles i comenci a abordar una transició energètica, com a mínim, per començar, sense renunciar a una transició agroecològica, per una banda, però també a altres transicions, com per exemple una transició industrial. Una transició industrial que permeti prescindir de molts dels artefactes de la nostra indústria, fabricar artefactes que durin més i que per tant estalviïn recursos minerals, anar a una indústria de la reparació, del reciclatge, de la recirculació dels materials, a fi de poder sobreviure amb menys artefactes i consumint unes quantitats de minerals metàl·lics que ens permetin sobreviure, etc. És a dir, que requerim una transició ecològica multifacètica, però en la qual segurament la primera que haurem d'abordar serà l'energètica. El que jo penso és que vivim tan imbuïts de la naturalitat de la nostra civilització que és molt difícil que la humanitat aprengui d'una forma deliberada, conscient, anticipada, i més aviat tot tendeix a fer augmentar la inèrcia social entorn a les formes de vida i de treball que tenim ara. Per tant, jo dono molta confiança al que se n'ha dit ja fa anys, l'aprenentatge per xoc, o la pedagogia de la catàstrofe. És a dir, que la gent difícilment aprendrà si no experimenta en carn pròpia les conseqüències d'un sistema agroindustrial que ja és inviable, que ja és insostenible, que s'ha de redimensionar i que cal, per tant, modificar substancialment també els nostres hàbits, les nostres formes de vida i les nostres valoracions, els nostres valors, les nostres prioritats. Però perquè us feu una idea de la dificultat d'això, doncs Cuba, malgrat l'experiència que ha tingut, malgrat que ha tingut un aprenentatge per xoc, quan
ha pogut recuperar una compra de petroli com la que tenia anteriorment gràcies als acords amb Venezuela, doncs ha tornat a assumir el model productivista de la indústria de sempre, a la qual estava habituat. No? De manera que sembla que no aprenem ni tan sols amb un xoc. Potser necessitem dos o tres. I segurament, evidentment, no cal que ens resignem per això a esperar que ens vingui el xoc. L'alternativa no és aquesta. L'alternativa és, evidentment, informar-nos, educar-nos i promoure una educació massiva sobre aquests temes que, repeteixo, de tota manera, sempre costa molt. No? Bé, no vull allargar-me perquè em sembla que serà més productiu en tot cas que després hi hagi un debat i que es puguin introduir més temes. Només acabaré, procuraré acabar amb 5 minuts, referint-me a que, malgrat el pessimisme que convida a la situació, no em va semblar un càrrec de consciència publicar un llibre en què no hi hagués alguna proposta alternativa d'acció. De manera que jo plantejo abordar com una tasca civil, política, civilitzatòria, abordar la transició energètica a través d'un pla, d'un enèrgic pla de xoc que permeti accelerar la transició i que permeti al mateix temps autoeducar-nos en el curs d'aquest procés. Això té una certa plausibilitat pràctica, m'explicaré. Podeu dir, bueno, quina diferència hi ha entre un pla de xoc energètic i una educació de masses que portem a les escoles, que fem uns esforços educatius, que lluitem perquè les televisions dediquin molts espais a l'educació ambiental, a l'educació ecològica, a fer propostes, a convidar a la gent a fer canvis en les seves formes de vida, a lluitar perquè la televisió prohibeixi la publicitat comercial, perquè la publicitat comercial és una de les formes d'aculturació més nefastes. Fixeu-vos només que predominen, per exemple, els anuncis de cotxes, que és un dels instruments que s'haurà de revisar el seu ús d'una forma substancial. No? Doncs a part de tot això, que evidentment s'ha de fer, no hi podem renunciar, no podem renunciar, a més, a seguir estudiant, treballant, per arribar als moments de conflicte, de ruptura, de crisi amb les millors condicions possibles. Jo penso que una transició ecològica té unes quantes virtualitats. I és que el model energètic actual és un model supercentralitzat, en el qual hi ha molts pocs productors que venen a molts, a milions de clients, que són purament els receptors de l'energia, sigui gasolina, sigui gas, sigui electricitat. No? En canvi, el model de les renovables, al ser un model en què la concentració energètica és molt inferior, que hi ha en el gas, en el petroli o l'urani, i per tant hem d'exigir una dispersió dels captadors energètics molt més gran, per tant una exigència de territori molt gran i una exigència d'artefactes molt més gran i molt més distribuïda i dispersa en el territori, això permet que la ciutadania, que milions i milions de persones es converteixin de clients en captadors i usuaris, no diré d'autoconsumidors, que és la paraula habitual, perquè l'energia no la consumim, la usem, però en fi, per dir-ho en termes més col·loquials i entenedors, a convertir-se en autoconsumidors i per tant en productors de la seva energia que usen. I per tant això implicarà
Un procés que, si el sabem aprofitar políticament, pot implicar a milions de persones com a protagonistes actius de la transició. Per exemple, fent projectes en blocs d'habitatges per instal·lar captadors tèrmics o fotovoltaics o minieòlics a les cases, o multiplicant les iniciatives col·lectives, cooperatives, etc., per instal·lar parcs eòlics, hortes fotovoltaiques, etc., fer acords entre els usuaris de les ciutats on hi ha poc espai per instal·lar les plaques i els municipis on hi ha molt espai, sobretot els micropobles, que tenen pocs habitants i molt espai, i on es poden instal·lar, fer instal·lacions en què podem invertir els nostres estalvis i, per tant, podem generar un teixit industrial en què el principal inversor i actor amb iniciativa econòmica ja no és el gran capital, sinó una proliferació de ciutadans actius, els quals es veuran obligats, d'altra banda, a entrar en un debat molt interessant i molt pedagògic, que els farà veure, a més, que darrere de la crisi energètica hi ha totes les altres crisis ecològiques. I només vull acabar... Bé, naturalment, això aporta a una altra conclusió política, i és a una altra reflexió política, i és fins a quin punt el capitalisme no entrarà en crisi davant d'una situació d'aquest tipus. Per què? Perquè si no hi ha possibilitat de creixement econòmic, si el creixement econòmic ha arribat a un sostre, està arribant a un sostre, o ha arribat ja a un sostre, aleshores haurem de seguir vivint amb molts menys recursos, de tal manera que el creixement propi de l'economia capitalista, que implica creixement de l'impacte ambiental i de l'explotació, per tant, dels recursos naturals, obligarà el capital a buscar les fonts d'acumulació en altres vies. I em sembla que aquest és un interrogant que jo em faig i que us plantejo, ja que aquí hi ha molts economistes. Fins a quin punt la crisi del 2007 no ha sigut ja com una certa anticipació de que, des del moment en què l'economia de les coses, l'economia dels recursos materials, l'economia de la indústria real comença a fer figa, comença a deixar de tenir alts beneficis, el capital reverteix cap a les finances, cap a l'especulació, etcètera, etcètera. No? És a dir, que... I també reverteix cap a una sobreexplotació, tant dels recursos naturals com de les persones. No? I, per tant, l'ofensiva neoliberal contra les reglamentacions ambientals i contra les reglamentacions laborals i contra els drets laborals adquirits durant decennis de lluites pels treballadors són objecte de la cobdícia d'uns capitalistes que ja no troben manera de créixer per altres vies. Aleshores, això pot intensificar el conflicte social. I això pot donar una nova actualitat a alguna forma de socialisme, és a dir, d'economia regulada, d'economia planificada, d'economia que, evidentment, aprenent, lògicament, de les lliçons del comunisme i del socialisme del segle XX, doncs busqui formes que hauran de tenir, sobretot, una nova component que el socialisme i el comunisme del segle XX no van tenir, que és la component ecològica. És a dir, que haurà de ser una forma d'agroindústria, de societat agroindustrial, que respecti un metabolisme sostenible i que abandoni el somni de l'abundància, el que podríem dir un socialisme de la suficiència. Bé, jo em sembla que amb això ja ho he dit tot el que volia dir. Per tant... Bé, podem obrir
un torn d'intervencions amb aquesta explicació que ens ve a parlar del pessimisme de la raó i del pessimisme de la voluntat. No, perquè... Bé, a part de la broma, tenim diguem-ne, molta feina per fer. Tenim senzilla feina, com es diu, per intentar esbrinar què és el que ens està passant i de quina manera. La primera visió seria una visió pessimista. Seria la visió de dir que precisament a la mesura en què els recursos s'estan esgotant, la batalla s'estan exhaurint, la batalla per apoderar-se del que hi ha serà ferotge. I que per tant això afectarà a les formes d'organització social, als drets laborals, per descomptat, però també als drets polítics. És a dir, que la tendència cap a sistemes autoritaris apareix com una perspectiva aquí. Davant d'això tenim una altra opció, que és la que planteja en Joaquim com a possible, que també d'alguna manera exigeix perquè tiri endavant un nivell de consciència molt elevat i per tant la possibilitat de que també hagi de recórrer a formes relativament autoritàries per poder-se exercir. Aquesta és una discussió que es va tenir a la República Democràtica Alemanya, el Wolfgang Harris. Bé, jo crec que jo aquí en sé molt poc i hi ha molta gent que en sap molt més i que els demano que intervinguin. Sí, sí, sí. En sabem menys, No, només la... No, només no, que és molt important. És molt important. Davant del plantejament de la pedagogia de la catàstrofe que has plantejat i que a mi personalment potser podríem trobar altres qualificatius, però per mi és vàlida, m'ha fet pensar que ahir vaig estar en una conferència que es va celebrar sobre les jornades aquestes d'aquests dies de Barcelona, Ciutat i Ciència. I ahir, un dels fets que em van recordar en el tema de governança de la metròpoli, de la ciutat i de l'Institut d'Estudis Regionals, un fet que tots coneixem i que ens va, fa uns anys ens va, segurament ens va produir un cert xoc, va ser les informacions que l'Institut de Salut Pública de l'Ajuntament va publicar sobre la mortandat que provocava la contaminació de l'àrea metropolitana de Barcelona. Unes dades que probablement ja se sabien des de feia molts anys, però aquesta publicació, aquest impacte de la notícia va venir seguit d'unes decisions de les administracions públiques, bàsicament de l'Ajuntament, en el sentit de ja començar a limitar l'ús dels dièsel i dels cotxes, cosa que ha produït algunes queixes, sobretot dels fabricants. Però en qualsevol cas jo he notat o tinc la percepció de que la gent ha assumit de forma molt clara que si el tema és la meva vida o la vida de forma més o menys directa, tot i que les relacions causa-efecte poden ser discutibles des d'un punt de vista de medicina en quant a retards i aquestes coses. En qualsevol cas, tremendo per la salut el tema de la contaminació. I m'ha fet pensar que sí, que efectivament la gent podem assumir aquestes coses col·lectivament quan no hem reaccionat a nivell d'actuacions individuals o cooperativistes o de grups o d'autoconsum, perquè no tothom té les mateixes perspectives de la seva vida en el temps i, per tant, hi ha gent que li corre menys pressa, hi ha gent que li corre més pressa, hi ha perspectives més profundes, més analítiques, més crítiques i altres que no són gens de crítiques. Per tant, les reaccions de la gent són molt heterogènies. No? Però, en qualsevol cas, avui m'ha fet acostar-me a la idea aquesta i, per tant, em felicito de sentir el que has posat, de que quan hi ha grans xocs, diguem-ho així, greus, és quan d'alguna manera la gent probablement reaccionem millor. Que seria fantàstic que la pedagogia, jo soc professor d'economia,
de la secundària, de jubilat, de molts anys, i l'educació, la pedagogia, i les coses de l'escola, bueno, les he fet i les hem fet, no l'he fet jo, l'hem fet des dels moviments de pedagogia, des dels moviments de la Rosa Sensat, fins a, bueno, tota la pedagogia catalana dels últims anys ha estat basada en el respecte al medi ambient. Però jo he tingut la sensació, com molts altres, de que anàvem a contracorrent, perquè els joves o els nens o les nenes, quan sortien de les escoles, se trobaven un món que no era en absolut el que nosaltres estàvem dient que era el bo, això des de fa molts anys. Bé, en qualsevol cas, em sembla, no sé per què, no sé si sóc també massa pessimista, però em dona la sensació de que si no hi ha grans xocs i grans impactes, la gent, anem a dir-ho suaument, hi ha una majoria de la gent, des del punt de vista sociològic, que tinc la percepció de que som panxacontentes, cuixacontentes, estem bé amb el que tenim i que no volem que ens compliquin la vida. I això és molt perillós, i això és un dels hàndicaps que jo hi veig. Parlo en sentit autocrític. Reacció o proactivitat, no? És a dir, què fem, esperem o ens movem? Jo penso que hi ha molta gent que s'està movent i està fent coses molt interessants, no solament a nivell d'autoconsum, fotovoltaic, no, a nivell cooperativista, a nivell d'agricultura ecològica. Jo penso que la gent està reaccionant. El que passa que probablement farem tard, ho estem fent tard, això, i per tant no n'hi ha prou, segurament no n'hi ha prou. No? I clar, un es planteja, bueno, però és que els fills d'aquesta societat, i acabo, els fills d'aquesta societat no solament passen per les necessitats i el consumisme, sinó passen per lligams i perfils que moltes vegades constitueixen l'economia oculta. És a dir, la nova cultura del capitalisme de Richard Sennett, no? De com està funcionant el capitalisme avui, de foragitar lo vell i de seguida canviar-ho per lo nou, o per exemple la por, el xoc, em sembla que era el xoc de la periodista aquella canadenca, no? El xoc del Noemí Klein. Sí, Noemí Klein, gràcies. Sí, Noemí Klein, no? El tema de l'administració de la por, el tema del control del poder. Foucault ens ho va deixar a huevo, no? Les amenaces del codi penal. És que si no hi ha rebel·lions, i avui és un dia molt encertat per parlar de rebel·lions, no? És a dir, si no hi ha una rebel·lió, em diu així, en plan irònic, difícilment, o sigui, t'has d'afrontar, ens haurem d'afrontar amb les lleis per fer un canvi d'aquest tipus, una migració d'aquest tipus, una transició, una ruptura, és que ho veig així, no? I bueno, i no sé com dir-ho, si és necessari, doncs serà necessari, serà pitjor no fer-ho, potser, no? Però que hi haurà moments d'això. I per tant, bueno, només això, que com funciona el poder de la manera que fos, i amb els fils aquests de l'economia oculta, fan que realment sigui més difícil. Sí, això funciona. Que ja no me'n recordo el que quasi volia dir. Però si ho he entès bé, per salvar la humanitat tindrem de prescindir del capitalisme. Gràcies. Bueno, jo estic molt vinculat amb en Joguim, justament amb aquesta temàtica, no? Ara fa un moment encara estem acabant el 6è congrés d'energia de Catalunya, el Coenercat, que es fa aquí dalt, o sigui que aquí s'han parlat de coses molt interessants. El que volia dir és, bueno, en primer lloc, que en Joaquim, perquè el llibre ja l'he llegit, en Joaquim ha fet, jo diria, una reflexió sobretot política, o diguem, des d'un punt de vista polític, del greu tema, diguem-ne, la transició energètica. Volia comentar un parell de coses. Una d'elles és el tema de l'esperança o no esperança. Diguem que els fòssils, que encara avui dia són el 80% del subministrament energètic, i junt amb el nuclear el 85%, tenen el camí d'exaurir-se i un temps no massa llunyà, unes quantes dècades, 3 o 4. I per tant això és un tema tremendo, perquè vol dir que alguna cosa s'haurà de fer. Però per altre cantó hi ha el sol i totes les energies derivades del sol. I aleshores
penso que aquí sí que hi ha l'esperança, i això tots els que hem estat, diguem-ne, amb aquest tipus de reflexió hi hem arribat. El que vull dir és, més o menys, l'energia que estem gastant és amb una unitat molt gran, que és el terawatt, terawatt. Bueno, de fet, no és energia, sinó és potència, o flux d'energia amb unitat de temps. Estem, diguem-ne, amb 15, 16, 17, seria, diguem-ne, terawatts d'ús mundial. I ho dic mundial perquè és la reflexió, diguem-ne, general. Del Sol estem rebent 175.000 terawatts, o sigui que és 10.000 vegades aproximadament això. Per tant, diguem-ne, la possibilitat hi és claríssima. És clar que no els podem captar tots aquests terawatts, però un de cada 10.000 penso que és bastant versemblant. I en canvi estem consumint, a raó d'un milió de vegades més ràpid del que es va produir, el que tenim sota terra enterrat i que n'hi ha poc. Per tant, jo crec que, per dir-ho d'alguna manera, sí que hi ha esperança. I crec que hauríem de veure des d'aquest punt de vista. Després hi ha la segona qüestió, que és com ho afrontem, diguem-ne, no? I realment jo penso que aquí el que s'està donant és la situació aquella d'aquella fàbula, diguem-ne, de la granota, que suposo que la coneixeu, no? Que és que si agafes una cassola amb aigua a 80 graus o quasi bé bullent i li tires una granota, la granota, diguem-ne, treu forces, diguem-ne, de l'escapot i salta i encara que escaldada surt fora. Però en canvi, si agafes una cassola freda amb aigua freda i poses la granota dintre i la poses al foc, va notant que l'escalfor va sent molt agradable fins que es cou. Diguem-ne, i el que estem fent és això segon, no? Per això suposo que en Joaquim parla dels xocs, diguem-ne, perquè el xoc seria una mica la granota que nota que estem a 80 graus i fa el salt en foc. Jo crec que ens hem d'anar preparant, vull dir, és veritat, vull dir, la societat no està preparada, o sigui, hi ha una doble adversitat, diguem-ne, en la transició energètica que haurem de fer sí o sí, i el que hem de veure és com la fem i de quina manera. La doble adversitat és el sistema energètic antic que està guanyant diners a cabassos i que vol allargar tant com pugui el sistema per continuar fent els guanys. Aquest mateix sistema s'està preparant per les renovables, però perquè la població no hi pugui accedir, que això és l'altra qüestió. Vull dir que és una altra qüestió. Això és una adversitat i després l'altra adversitat és la comoditat de la gent. I la comoditat de la gent, que ja ens ho donen tot fet, és el que, diguem-ne, tenim aquí i que ens fa molt difícil de que renunciem a la comoditat per una cosa que és una mica menys còmoda, però que en canvi ens permetria fer la transició. I llavors, i, bueno, això en Joaquim en el seu llibre ho apunta molt bé, hi ha una gran oportunitat aquí si la sabem gestionar. Pot ser que hi hagi algun espant, diguem-ne, el 2007 ja va ser un cert espant, però suposo que la major part d'aquí vam viure el 1973, les crisis del petroli, només es van viure a Europa, pràcticament, perquè a Nord-Amèrica en tenien suficient, etcètera, etcètera, no? Però allà vam veure el que podia arribar a ser, diguem-ne, una crisi energètica, vull dir que és l'aturada total de quasi tot, diguem-ne, un col·lapse. El que passa és que aquella era política i la d'ara no és política, la d'ara és física, diguem-ho així, o sigui, és el món que comença a donar símptomes dels seus primers límits globals. Més paraules? Gràcies. Me ha interessat moltíssim tu presentació i vull adquirir el llibre i vull ser més pedestre. Yo recuerdo bien la inmediata posguerra europea y cómo hacíamos, mi madre, yo, mis hermanos, hacíamos lo necesario para poder alimentarnos y para vivir. Mi madre hacía camisas de sacos de patatas para mis hermanos. Algo muy semejante, la crisis económica en la Argentina a principios del milenio, cuando aparecieron de repente costureras por todos sitios, zapateros, etcétera. Trabajo de reparación, de reposición, etcétera, etcétera. Yo pienso que este es un ámbito en el cual haría falta un considerable esfuerzo de realmente recuperar habilidades manuales, incluso que son muy importantemente femeninas por la división sexual del trabajo y que pueden contribuir justamente a un ahorro
considerable de esta manía de tirar todo cuando está un poco roto. Se te cae un botón y ya se tira la blusa, etc. Y quería mencionar una tercera cuestión que tiene que ver también con formas de identificar caminos para cambiar. Kim, yo supongo que conoces el trabajo, el proyecto de investigación del Martínez Allier actual sobre los conflictos ecológicos en todo el mundo. Los conflictos ecológicos suelen ser, en general, gente que reacciona defendiéndose de la expoliación de sus recursos, ¿no? América Latina, las comunidades indígenas, etc. Yo creo que este es un aspecto que muy, muy importante de valorar y de tener en cuenta en la medida en que es otra forma de salvaguardar precisamente los recursos naturales que se están expoliando. L'agafo jo perquè el tinc aquí al costat. Em deixes? Bueno, ja seré breu. És que a mi m'ha agradat, que sempre m'ha agradat, la idea de que s'elimini els anuncis, que són tan terribles, no? Perquè el consumisme el tenim tan posat a dintre que serà una batalla constant. Com es comença una batalla contra el consumisme? O sigui, també ha de ser un xoc, a través d'un xoc. I la prohibició d'anuncis, la televisió on sigui, podria ser un primer pas, però molt difícil, que això em porta a la qüestió política. Si una mira el panorama anual, actual, en el món tenim polítics que inclús neguen tots els problemes dels que tu has parlat, començant pel Trump. No és que durin per sempre, però tenim una feina tremenda a nivell polític també perquè es vagi introduint totes les coses que s'han d'anar introduint. O sigui, jo només el que estic portant a la discussió és la part política de tot això, com es comença. Cuba era més fàcil, un país petit, que estava ben organitzat, però el món que tenim, el món capitalista, és molt més complicat. Bueno, gràcies per la intervenció, però jo voldria fer una crítica de matís. Per mi, jo entenc que la fractura metabòlica s'ha de tindre la primera matís o intent de fractura metabòlica va ser el neolític. Jo entenc que va ser un canvi del creixement de la humanitat, creixement demogràfic i també, evidentment, amb l'agricultura i la ramaderia, un creixement dels recursos. No? Però els dos. Creixement demogràfic molt important. En 200.000 anys la població a l'Homo sapiens va arribar a 10 milions d'habitants i en el neolític, en 10.000 anys, va multiplicar fins a arribar a 300. I després va continuar estancat, no? Més o menys, fins a la fractura metabòlica del segle XVIII. No? I aquesta fractura metabòlica que plantejo, del neolític, ve donada també per la desigualtat de l'home i de la dona. O sigui, aquest canvi demogràfic ho va patir la dona, amb la pèrdua de l'anticonceptiu de la llet materna i substituir-la per la llet animal va donar un increment de la dona de tindre fills en el paleolític, suposadament de cada 6 o 7 anys, perquè la lactància materna pot durar 6 o 7 anys, i tenia menys fills. Tenia 3 o 4 fills en... però així tot va haver-hi un creixement. I també apunto la possibilitat, també fins i tot en el paleolític podíem veure una fractura metabòlica, en el sentit que la caça, sobretot la caça,
va fer extinció d'espècies. Però és una hipòtesi, bueno, van desaparèixer espècies, però tampoc està molt clar, perquè és molt, molt difícil, però sí que es pot fer una factura metabòlica amb la caça, això és evident. Entenc que aquesta desigualtat d'home i dona produeix, en el neolític va produir la primera acumulació precapitalista. I aquesta acumulació, després, cada fractura metabòlica dona una tendència a fer una altra acumulació. No? Per tant, jo, bueno, partint de la necessitat d'una societat igualitària d'homes i dones, jo penso que aquest factor també no solament és cultural, sinó que és polític i econòmic. No? És un matís. Però de vegades els matisos són més o menys importants. Gràcies. Perdona, això que has comentat de la política, sí, que la importància de que els polítics o la política fos conscient, i jo acabo de notar aquí alguna reflexió al respecte, molt breu, que diu, hi ha un poder, hi ha el poder no és solament el polític, és que el poder utilitza la política mentre li és favorable, però el poder econòmic, institucional, el poder, sobretot el poder econòmic a nivell mundial, que és ocult, que està amagat, que no fa publicitat, no fa anuncis a la televisió, aquest utilitza la política mentre li és favorable. Però quan no li és favorable la política, i simultàniament utilitza altres vies. La història està plena. Per tant, siguem conscients i no siguem innocents de que no n'hi ha prou en convèncer els polítics. Caldrà canviar les vies de l'execució del poder. Com? L'aspecte positiu del que explicava en Sant Pere és evident que ara tenim la base tècnico-científica perquè els grans oligopolis energètics es puguin en part desaparèixer en la mesura que és possible de fabricar energia d'una manera casolana a partir del sol. Ara, com deia també en Riba, els oligopolis energètics estan treballant les renovables per controlar-les i perquè no hi hagi una desconcentració energètica social. La base tècnica o científica la tenim perquè hi pugui haver una solució. També fins i tot en un altre terreny, en el que podríem dir energia concentrada, tot el que s'està treballant amb la fusió nuclear, ja és un canvi important, vull dir, és una, per primer cop una col·laboració prolongada a escala mundial. Això, diguem-ne, en pocs exemples n'hem vist, fins i tot en el terreny, per exemple, astronàutic, vull dir, és evident que la partició amb zones d'influència político-militar és evident, no? Vull dir, en aquests moments. Però, en canvi, en el terreny de l'energia concentrada no es pot fer un pas endavant explorant les possibilitats de l'energia de fusió sense una col·laboració internacional a gran escala, on uns fabriquen una peça, uns altres en fabriquen una altra, etcètera, si no, no hi ha solució per aquí. Tant les tendències, diguem-ne, tècnico-científiques objectives són francament positives, cosa que fa 50 anys tot això no era inexistent. Per tant, què vol dir? Que la lluita perquè aquesta base científico-tècnica pugui donar uns fruits i sortir positivament de la situació de col·lapse energètic, això voldrà dir lluites ferotges en el terreny político-social. És a dir, que suposo, no sé com vindrà en forma de quina mena d'això, però és evident que sense un grau alt de conflictivitat aquí no hi ha solució en el problema.
perquè encara que s'apliquin a fons les renovables, això, vull dir, era una lluita per si això ho controlen els mateixos oligopolis de sempre o no. Potser que parli ara, no? Jo vaig a fer dos comentaris. Com fer dos comentaris que són? Sobre el tema. Un, França ha estat sempre un laboratori molt important i amb aquest social molt important i polític molt important. Jo crec que en aquest moment el tema de les armilles grogues i la lluita interna que hi ha dins de les armilles grogues és una cosa que és digna d'observació. Ho és tot en aquest moment. És tot també veure la situació caòtica italiana com està, és veure també com està la situació d'Alemanya, etc. Però la mateixa situació d'Anglaterra. Però jo crec que allí hi ha i està, és un problema que ha sortit a partir de l'energia, el tema, clarament. L'altra cosa és la que plantejava aquí en Ferran, que és el problema de la ciència i la tècnica. L'altre dia vam tenir una sessió aquí de Premi Nobel, de l'últim darrer Premi Nobel, hem fet dues sessions aquí a la societat dedicades als Premis Nobel d'enguany, que són molt diferents. Una és el Nordhaus i l'altre és el Paul Rahmer. Parlant del Nordhaus, el ponent ens va parlar d'una cosa molt interessant, que és que ja comença a haver-hi articles a l'acadèmia en què contesten l'eficàcia de les patents, és a dir, la política de privatització de la ciència, quan tots sabem que la ciència és el resultat de l'evolució del conjunt de la humanitat. I aleshores, a partir d'aquella mil·lèsima de millora de la producció que es pot obtenir amb aquella patent, es recullen uns beneficis que són producte del tema. O sigui, si em perdoneu, és com, a mi em sembla molt bé que a França les esglésies siguin propietat de l'Estat. Per què? Perquè han estat construïts al llarg de sempre pel poble. No, no és lògic que pertanyin a un privat. Doncs aquest, jo em sembla que és un tema interessant, que el fet que s'hagi introduint ja a l'acadèmia el tema de la necessitat de la patent en el sentit en què la coneixem. Bé, jo comentaré algunes de les coses que he sentit, no totes, perquè moltes eren opinions i, per tant, és que jo em sembla que tingui alguna cosa més a dir. Primera, en el tema de l'educació que has plantejat tu, jo insistiria en la idea de ciutadania, que la transició energètica ens permet aquesta transformació, aquestes persones que el sistema ens converteix en peces d'una maquinària, en peces passives, que som només clients, que només comprem i que hem perdut la capacitat d'organitzar la nostra pròpia vida. Perdem autonomia. Aquesta és una vella crítica del capitalisme que jo crec que hem de recuperar, perquè justament el fet de que la transició energètica ens pot permetre de convertir-nos amb ciutadans amb una densitat diferent, en la mesura en què resulta que decidim col·locar individual o col·lectivament a casa nostra o on sigui una sèrie d'instal·lacions energètiques. I això ens implica posar-nos d'acord amb altra gent, implica plantejar-nos el tema de l'energia, de l'estalvi, de l'eficiència. I darrere de tot això, com amb unes cireres que porten les altres cireres, jo crec que és una ocasió excel·lent per convertir-nos en... per fer una reflexió que ens porti a assumir la condició ciutadana amb unes proporcions i dimensió i profunditat que ara no tenim. No? Per tant, jo penso que ens hem de ficar al cap la idea de que la pedagogia quotidiana és una tasca, i a més és una tasca urgent, una tasca perquè ara ja tot es col·loca amb una dinàmica nova, jo penso. Penso que es col·loca amb una dinàmica nova, això, disruptiva.
I penso que hem de saber també transmetre aquesta impaciència a la gent. No? Esclar, el problema és que, com deies tu també, hi ha la por. La por i les... Al cap i a la fi, la gent normal i senzilla que viu del seu treball és molt vulnerable. Està amenaçada, per exemple, per l'atur. Moltíssima gent està amenaçada per l'atur. I sap que la seva preocupació fonamental és arribar a final de mes. Aleshores, costa molt, amb aquesta condició humana, plantejar-se problemes que van més enllà. I problemes en els quals, a més, el tipus de divisió del treball que tenim fa que la iniciativa i el poder de decisió pertanyi només a minories i que la gent normal se sent impotent davant de tot això. I aleshores reacciona amb la por del qui se sent vulnerable i és fàcil aleshores caure amb les promeses demagògiques dels falsos profetes que evidentment continuaran predicant que la prosperitat que hem tingut o que hem perdut la podem mantenir o que la podem recuperar. I aquest és un perill de demagògia i ja tenim aquí una sèrie de demagogs professionals que estan sortint per tot arreu que segur que agafaran aquest tema com un tema fonamental. De manera que hem d'anar molt de compte i també, evidentment, hem de treballar perquè la condició de la gent sigui menys vulnerable. Aleshores, anant a coses molt concretes, una mesura com la pujada del salari mínim que ha promès el govern de Madrid, fantàstic, em sembla que són el tipus de coses que són petites però que se sumen per anar construint un món menys fràgil i menys amenaçador. No? És a dir, que tot el que sigui lluitar pels drets de la gent i encara que tingui relació directa amb el gran problema que ens preocupa aquí ara, són qüestions que generen cohesió. No? L'altre dia sentia per la ràdio que a Pontevedra, en un barri, els pares que tenen fills a les escoles han creat tota una xarxa perquè els nens puguin anar sols des dels diferents blocs d'habitatges. Llavors els més grans es responsabilitzen dels més petits i a més hi ha una sèrie d'adults voluntaris, la majoria jubilats, que s'ocupen a més de supervisar tot l'espai d'aquell barri per controlar la circulació. Tal. Això que sembla una tonteria vol dir que hi ha hagut gent que s'ha hagut de reunir, posar-se d'acord, discutir d'un problema col·lectiu i això els treu de la visió individualista i els genera una dinàmica educa amb la solidaritat, amb la col·laboració, amb la participació. No? I et fa sentir responsable. És a dir, que jo penso que aquesta batalla per l'educació i per la transició és una batalla multifacètica en què no ens hem de deixar ni una sola baula per tocar. No? I aquí, amb un procés així, també estaríem construint no només una transició tecnològica, sinó que estaríem construint una transició a una societat més solidària. No? I, per tant, estaríem, d'alguna manera, soscavant aquest capitalisme que ja hem dit que sembla incompatible amb la supervivència de la humanitat. Perquè esclar, el gran problema és bueno, i com la construirem, aquesta alternativa? Doncs, no ho sé, ningú crec que pugui dir que ho sàpiga, però l'important és posar-se a caminar. No? I caminant a partir d'uns valors sòlidament assumits, com són valors de democràcia, participació, solidaritat, igualtat, etc, etc, doncs podem abordar un futur en el qual caminant anem resolent els problemes i resolent els problemes anem creant cohesió social
i creant cohesió social anem resolent altres problemes i així podem arribar potser a una societat una mica més tractable, més amable i més solidària. No? Això li podem dir socialisme o com vulguem, és igual. La qüestió de la tècnica que plantejaves, que plantejava el Ferran Fullà, jo sóc contrari al determinisme tecnològic, no crec que hi hagi que les tecnologies determinin les evolucions socials. I tu ja us has explicat molt bé. Les tècniques de les renovables, per molt potencial democràtic que tinguin, per si soles no poden resoldre'ns el problema. Sí, el gran capital se n'apodera, com s'ha apoderat de la ciència, això, com feia referència al Toni Montserrat fa un moment. No? Fins i tot una cosa tan col·lectiva, tan comunista com és, hi ha un pensador, un sociòleg americà que no té res de comunista, que és en Merton, Robert Merton, que qualifica de comunista la ciència. Això en els anys 20, quan encara parlava de comunisme, no estava tan mal vist. Doncs deia que la ciència és bàsicament una empresa comunista, en què tothom hi col·labora, tothom comparteix els resultats i a partir d'aquests resultats es tira més endavant, etc etc. Doncs si el gran capital aconsegueix fins i tot apoderar-se a través de les patents i altres sistemes d'una cosa tan col·lectiva com la ciència, és evident que l'energia tampoc serà el que desencallarà la crisi social, sinó que hi ha d'haver, evidentment, una participació política i una participació política i social. És a dir, el social i el polític és inseparable. En aquests moments, per exemple, la Unió Europea té molt bons projectes amb energies renovables i l'horitzó del 2050 ja està assumit per la Unió Europea. Esclar, això no vol dir que es porti a la pràctica, ni que es porti a la pràctica a tots els països de la Unió Europea. Això ja ho veurem. Però vull dir, aquest és una esfera en la que s'ha treballat i s'han aconseguit coses. I evidentment és una esfera fonamental perquè l'acció política multiplica els efectes de les coses que es fan amb unes proporcions que no pot fer l'acció purament individual o de petits col·lectius. No? La qüestió de les postguerres, que deia la Verena Stolke, jo també ho he utilitzat com a moltes vegades per il·lustrar el que vull dir. És a dir, la capacitat que té la gent per espavilar-se davant de les situacions més difícils i extremes. No? És una força productiva que Marx no va posar a la llista. Que podríem dir, la capacitat d'espavilar-se és una força productiva. I jo penso que també ens ha de donar confiança. És a dir, que davant de qualsevol situació, finalment, la gent busca solucions i com no sigui una crisi molt, molt desastrosa, doncs acaba trobant-les. I a més, per tant, no només això, sinó és capaç de ser feliç amb molt poc. No? I aquí hi ha tot un altre debat que hauríem de... que no he tocat, però que en el llibre ho toco una mica de passada, que és el tema del decreixement. El decreixement per mi és una qüestió ineluctable, no serà una opció, sinó una realitat que se'ns imposarà i que s'imposarà de formes molt diferents i molt, molt desiguals segons els països i segons la classe social. Però, en tot cas, el decreixement no té per què fer-nos por, diguem, en la mesura en què siguem capaços. Aquí, la manera d'afrontar el decreixement és prioritzar aquelles necessitats bàsiques que hem de garantir i garantir el millor possible per a tothom o per al màxim possible de persones, i això també és un element de socialisme, el generalitzar la satisfacció de les necessitats, però més enllà de les necessitats bàsiques, la capacitat de felicitat depèn de les relacions humanes, del treball, segurament ens interessa la societat capitalista ens posa com a,
com a objectiu prioritari el tenir, el gaudir per el tenir. I diguem, la felicitat ve més del ser, del compartir, del gaudir de coses elementals o no elementals, però que puguin estar en cada moment al nostre abast. Aquest també és un altre debat que també hem de portar a la societat per fer treure la por a l'escassetat, a la carestia i al decreixement. També per fer perdre la sensació de fatalisme. És a dir, que amb menys també podem viure. I el Carles Riba parlava de que el potencial energètic del sol, esclar, és immens. I això és un factor d'esperança, efectivament. De factors d'esperança n'hi ha molts. I, per desgràcia, de desesperança, també. Hi ha una observació sobre el neolític que jo penso que el neolític va ser una mutació metabòlica, una ruptura metabòlica, va ser un canvi metabòlic, evidentment, no? I el ser humà sempre ha mostrat la seva destructivitat també en el paleolític. Hi ha mostres de que en el paleolític hi havia destruccions massives. No? Jo cito en el llibre unes restes de construcció paleolítica en què s'ha calculat que hi havia els cadàvers de 15.000 mamuts, o no sé quants mils de mamuts, ara amb el llibre ho teniu. És a dir, que hi havia matances ja massives inútils per raons purament, segurament rituals o de la raó que fos, però l'ésser humà és una espècie de desmesurada. És una espècie desmesurada i una de les coses que també hem de ser conscients per assumir un futur viable és ser conscients d'aquesta desmesura i saber-la domesticar, saber-la controlar, saber passar a una moral de la suficiència i a una societat governada per la suficiència. I respecte... Hi ha un aspecte que has citat, que és el de la dona i el... Jo no sé si tenim masses dades sobre la situació de la dona en el paleolític, però en el neolític hi ha estudis interessants que mostren que, per exemple, un llibre que es diu El càliz i l'espada, d'una historiadora americana, Ryan Eisler, que diu que hi va haver un primer neolític en què no hi havia patriarcat, que hi havia una situació molt igual entre home i dona, i que eren societats molt més pacífiques, no militaristes, i molt més igualitàries, molt menys jeràrquiques. Això se sap per les tombes que s'han trobat, etc. I que després va venir una època, un segon neolític, quan tenim les grans civilitzacions de l'antiguitat, en què apareixen ja el patriarcat i l'agressivitat militarista, no? Ja, amb figures de soldats, etc, i amb grans tombes dels faraons, etc, que indiquen una desigualtat social molt, molt grossa. És a dir, que aquí hi ha un aspecte que a mi m'ha cridat l'atenció i que volia recollir, perquè efectivament el tema de la dona és un tema que s'ha d'incorporar en tot aquest projecte, perquè la dona ha sigut tradicionalment la que s'ha ocupat de la reproducció quotidiana de la gent i hem de recuperar aquest esperit. I per últim, jo voldria fer una crida a la radicalitat política. Suposo que molts ja l'haureu vist, però us convido que busqueu el discurs que va fer a Davos aquesta nena sueca de 16 anys, que es diu Greta Thunberg. He fet l'esforç de memoritzar el nom perquè m'ha impressionat molt. Greta Thunberg. Ho podeu buscar a Google i podeu escoltar el discurs que va fer els amos del món. Els hi va dir, entre altres coses, sou una nena de 15 anys, ara en té 16, llavors en tenia 15. Els hi va dir, sou uns immadurs.
actueu com si la casa no se us estigués cremant. I la veritat és que la casa s'està cremant. I aleshores feia una crida a una acció ràpida, una acció urgent, a una acció enèrgica, i penso que aquest és el missatge que hem de repetir a tot arreu. Diguem que ja no s'hi valen les mitges tintes. Hem d'anar totes i hem d'anar enèrgicament a prendre decisions dràstiques per canviar les coses. No tinc res més a dir.